concluir la classe podem dir que tenim 3,40 per 10 menys grams de nitrats. Però es pot saber per què és tot això? No seria millor un món sense química? Hola? Mama? Veus com l'has liada? Ostres, vull tornar a la normalitat. Bé, vale, ho reconec, m'he equivocat. Un món sense química no. Però poder un món sense descobriments químics. No donar ni tanta volta. És que així seria molt millor. Oh! M'ha desaparegut el paper. Oh! El bolígraf també. Bueno, no puc prendre punts. Vaig a mirar què hi ha a les xarxes. El mòbil! I la llauna! Aquí tinc les teves coses, perquè jo la química no me l'he carregat. Bueno, ara t'explicaré el fonament de per què totes les coses tenen química. Ah, però per cert, el mòbil me quedo jo. Bueno, aquí tinc el teu paper. Bueno, com podem veure, el paper està fet d'una pasta de cel·lulosa, que és un element orgànic. Aquí tenim la fórmula. Després passa per una dissolució d'aigua, a la qual se li fa un blanqueig i li afegim aquestes molècules de polipropilè i polietilè, que tenen aquesta fórmula. I finalment obtenim el paper, que en aquest cas seria el teu. Ostres, mai m'havia imaginat que hi pogués haver tanta ciència darrere els meus apunts. Bueno, aquí tenim el teu boli. Una mica infantil per la teva edat, però bueno. L'hem dividit en dos parts per poder explicar-ho. Primer començarem per l'estructura. Està format de plàstic, que és una substància sintètica, a la qual vull que busquis per veure la fórmula, i un metall. En aquest cas, el teu boli, he vist que era un aliatge, exactament el lleutó, que està format per coure i zinc. Després, anem a la tinta. La tinta és un simple colorant, no té més, però taca molt. Ostres, qui m'havia de dir que el meu boli de l'Astèrix i l'Obèlix estava fet de tantes substàncies? Això sí, crec que els deures no els faré. Has dit que no vols fer els deures? Doncs, a més, has de mirar els components de la teva llauna de Coca-Cola. Ostres. Combinant la fórmula del que compon aquest refresc. L'envàs majoritàriament està fet d'alumini. És un element metàl·lic i es fa servir precisament perquè una de les seves propietats és la seva maleabilitat. És molt senzill fer-ne làmines i, per tant, moldejar-lo per fer-ne llaunes i envasos. En quant a substància, està fet, en general, de glucosa, de gas, que sol ser diòxid de carboni, de colorant i aigua. H2O. Bueno, està molt bé, sí que ets un alumne així normalet. No m'esperava això de tu. Veig que t'ha quedat clar que la química és més important del que pensaves. Sí, ho he vist clarament. La química serveix per molt més del que em pensava. Però encara no m'ha explicat de què està fet el mòbil. Ja és hora, millor que marxem. He de reconèixer que això no ho portava preparat. A mi no em paguen lo suficient.